Hi ha actes, dies, esdeveniments concrets que són capaços d'eliminar les barreres de qualsevol tipus que existeixen entre persones o col·lectius. Aquest tipus d'actes solen ser o bé molt feliços i positius, o tot el contrari, per a aglutinar diferents formes de pensar i viure amb una mateixa finalitat. Lamentablement, en aquest cas ha sigut un doble atemptat terrorista el que ha provocat que totes les poblacions de l'interior alacantí i els seus veïns s'unisquen entorn al rebuig cap al terror i en suport a les víctimes de Barcelona i Cambrils. Pràcticament totes les poblacions de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla han dut a terme al migdia d'aquest divendres concentracions per a mostrar el més absolut rebuig a l'ús de la violència com a mètode per a aconseguir els objectius dels terroristes. La major concentració ha tingut lloc a Alcoi, però també Ibi, Cocentaina, Onil o Benilloba, entre altres poblacions de la zona, han eixit al carrer per a guardar un silenci respectuós per les víctimes de les dues ciutats catalanes. La unitat de polítics i veïns ha sigut la tònica. Demostrar que els terroristes no van aconseguir aquests objectius, que al final és sembrar el terror entre la ciutadania i debilitar els fonaments de la convivència i la tolerància, que és la base que ha suposat la construcció d'Europa. No? I davant d'aquests pocs radicals que, volen és debilitar el nostre model de convivència, el que hem de dir-los és que estem, reafirmem en aquests valors de diàleg, d'enteniment, de convivència, de respecte entre totes les cultures, entre totes les ideologies, entre totes les religions. Alcoi i Barcelona han sigut sempre dues ciutats molt unides, però jo crec que tota Espanya, tota Europa i tot el món avui es sent part de Barcelona, no? Aquest colp tan dur que van patir ahir, el sentint com un colp propi, i la veritat és que van passar, jo crec que tots els alcoians, ahir una vesprada molt dura, molt difícil. Alcoi no és una ciutat que mai hagi sigut objectiu. De fet, per lo que s'ha parlat, el motiu de triar Barcelona és per la repercussió com a una ciutat molt coneguda a nivell internacional, perquè el que busquen els terroristes és això, tindre la major repercussió possible i provocar el major dany possible. La confirmació de que l'atemptat és obra de l'exèrcit islàmic és un dels factors que diferents col·lectius racistes i xenòfobs estan utilitzant en xarxes socials per a atacar a un col·lectiu, l'islàmic, que és el principal destinatari de la violència terrorista. És per això pel que al COI s'han donat cita a representants regionals i nacionals de totes les forces polítiques que han reivindicat la fi del discurs racista i que no s'alimenta l'odi. En cas contrari, afirmen, els terroristes hauran aconseguit el seu objectiu. Aquest tipus d'actes tan despreciables no siguen una excusa per a fomentar missatges d'odi, de xenofòbia i contra allò que és diferent a la nostra cultura, perquè sabem que aquestes persones moltes vegades són les primeres afectades per les dinàmiques que s'han implementat d'odi entre ells mateixa. Este missatge de unitat institucional és el que cal en aquests moments. Estic segur que tota la societat, en aquests moments és la societat catalana, tots som Barcelona en aquests moments, i crec que és important veure que decisions polítiques del passat, tractades en una mena de frivolitat, poden tenir conseqüències tan greus com aquesta. No fomentar el que seria molt fàcil en aquests moments, i és assimilar a tota la comunitat islàmica en el terrorisme jihadista. Això seria un gran error. Som un continent, som un país de tolerància, som un país de llibertat, som un país on l'odi no ha de ser la resposta a res, i esperem que la ciutadania, al mateix temps que doni la seva forta repulsa a aquest tipus d'actes, fomente la convivència entre aquelles persones que han vingut per formar part de la nostra comunitat. Les comarques han mostrat així el seu absolut rebuig al terrorisme i el racisme, una repulsa a la que TVA s'adhereix amb tota contundència.